L'Hacienda Gourmet som un local, un petit local amb molt d'encant que està en el barri de Sarrià. Llavors, amb la Cope Miramar, en el moment de l'Espanyol, el que fem és els oients voten el moment gourmet de cada partit i obsequiem, es fa un sorteig i s'obsequia doncs, amb un sopar o dinar degustació, amb productes també gourmet, i després també el que fem és es vota en el transcurs del mes, es vota el millor jugador del mes, i en aquest cas els oients de la Copa Miramar doncs van, en el moment de l'Espanyol, van elegir que Quico Casillas era el jugador del mes de març. Llavors doncs, li hem obsequiat amb productes gourmet de la nostra tenda. Veurem aviam quin jugador surt elegit per al mes d'abril, però claríssimament doncs, en el mes de març va fer una gran tasca i creiem doncs, que és mereixedor de totes aquest premi.